Vols corregir el teu treball acadèmic? Em refereixo a treballs de final de màster, de final de grau o tesis doctorals? Potser vols revisar-lo i millorar-lo pel teu compte, o bé t'estàs plantejant contractar una professional que t'ajudi a corregir ortotipografia, estil i citacions. Siga com siga, avui et porto un vídeo pràctic, la correcció d'un treball acadèmic en directe. Seleccionaré un parell de fragments d'un TFG real, amb el consentiment de l'autor, per mostrar-te com és la tasca d'un corrector professional, quin tipus de canvis aplica al text i com en millora la comprensió. Més concretament, veurem tres fragments d'un TFG. Primer de tot, parlaré de les citacions dins del text. Després, corregiré lingüísticament un fragment de la part pràctica del treball i, per acabar, corregiré una part de la conclusió. El vídeo serà una mica llarg, però et recomano sincerament que et quedes fins a la part de la conclusió. És clau, imprescindible. Per què? Perquè els treballs acadèmics solen ser bastant llargs i els pobres professors en tenen uns quants per llegir, amb la qual cosa és normal que passen algunes parts més ràpidament i se centren en les seccions més rellevants del text. La conclusió n'és una. Per tant, veure com pots millorar la teua redacció de la conclusió t'ajudarà des d'ara mateix, perquè hi trobaràs consells que pots aplicar d'immediat sense contractar una correctora. Per cert, baix del vídeo, a la descripció, et deixo desglossats els minuts en què parlo de cada part. Així podràs consultar la que més t'interessa. Comencem! Molt bé, ja estic compartint pantalla. Com deia, corregirem un parell de fragments d'este treball de fi de grau que veieu, però abans volia comentar una cosa molt important, i és que la correcció de textos va molt més enllà de millorar un text des d'un punt de vista lingüístic, no? També consisteix a adaptar-lo a unes normes, especialment en textos acadèmics. En este cas, ens basarem en l'estil APA, concretament en la 7a edició. I què vol dir això d'adaptar-lo a unes normes? Per exemple, que les citacions dins del text estiguin escrites de la manera correcta, que la bibliografia també segueixi les normes de l'estil en què ens basem, que les taules i les imatges estiguin ben indicades, no? Que incloguen el títol, el peu corresponent, etc. Ara veurem un parell d'exemples perquè entengueu a què em refereixo. El primer exemple que he triat és d'una citació dins del text, és la que veiem aquí. Cabrera i Ruiz, 2004, pàgina 14. Defineixen la paraula valor com... Aquí, primer de tot, els autors haurien de quedar fora dels parèntesis perquè són el subjecte de la frase. Cabrera i Ruiz defineixen la paraula. Per tant, això aniria fora. El que sí que quedaria dins dels parèntesis seria l'any, 2004. I també caldria treure la pàgina perquè, d'acord amb les normes que estem seguint, hauria d'anar al final, també entre parèntesis. Ara encara no corregiré el text lingüísticament perquè vull mostrar-vos un altre exemple de citació dins del text que és una miqueta diferent. Aquí tenim un altre exemple de citació. Aquesta és una mica diferent. Per què? Perquè és una citació bastant llarga, que té més de 40 paraules, i segueixen unes normes diferents. Per tant, en este cas hauria d'anar en un paràgraf a banda, sense cometes, amb sagnat i amb la lletra d'un cos més petit. Ara, per exemple, tenim la lletra de mida 11, jo li posaré una miqueta més petit, el número 10. I a banda d'això també inclourem el sagnat. Aquí no es veu perquè estic fent control de canvis, però si aturo el seguiment un segon, ara sí que veureu com quedaria esta part de la cita. Evidentment, també cal corregir el text introductori per adaptar-lo a les normes. Bé, ja tenim el segon exemple de citació dins del text, és només perquè us feu una idea, falta corregir el text lingüísticament també. Ara que ja hem vist en què consisteix adaptar el text a un estil concret, en el cas dels textos acadèmics, passem a la correcció en directe de dos fragments del TFG. He seleccionat dos fragments bastant diferents,
Un està relacionat amb els procediments, amb la part més pràctica del treball, i l'altre són les conclusions, que és un text molt important. Comencem per la part més pràctica del treball. Jo estic treballant amb control de canvis, per això veureu que tot el que canvio queda així com ratllat i amb colors diferents, no? Perquè es vegi què hi havia abans i com ha canviat. Bé, primer de tot tenim, aquí posarem la minúscula després dels dos punts. Bé, aquí tenim la frase següent. Ara llegiré la frase en veu alta perquè això ens ajuda molt a detectar errors. És una cosa que sempre va molt bé i jo us recomano quan corregiu els vostres propis textos. Comencem. La classificació serà visible a les instal·lacions del club i també online gràcies a l'aplicació ClassDojo. Entre els nivells hi ha 30 punts de diferència. Aquí, si us hi fixeu, ja tenim un problema, no? Ja cal una pausa molt més llarga. Per tant, fa falta un punt. Entre els nivells hi ha 30 punts de diferència a mesura que els participants aconsegueixin punts aniran avançant. Aquí passa exactament el mateix. Teníem una frase de 3 línies sense cap punt quan hi ha idees molt diferenciades, no? Per tant, aquí tornarem a partir-la perquè són frases diferents. Però comencem pel principi, ara que tenim aquests punts, ja ens facilita la tasca. La classificació serà visible a les instal·lacions del club i també online. Aquí tenim una paraula estrangera. Les paraules estrangeres s'escriuen en cursiva. Per tant, caldria posar la cursiva. Però també tenim una altra opció que és preferible, i és que quan tenim una paraula catalana, per dir el mateix, és preferible optar per la catalana. Per tant, hauria de ser online en cursiva o en línia. Gràcies a l'aplicació ClassDojo. Les aplicacions, en canvi, no van en cursiva, els noms d'aplicacions. Per tant, aquí la trauríem. Entre els nivells hi ha 30 punts de diferència. Aquí falta un accent. A mesura que els participants aconsegueixin punts, aniran avançant. Ara sí que ho podem llegir bé perquè els punts faciliten la lectura i donen les pauses que calen. Els avatars creats anteriorment s'enganxaran a la classificació i així els participants podran veure exactament quina puntuació tenen. Aquí sobre la coma perquè entre subjecte i verb no posem coma, recordeu. També farem un canvi d'estil i modificarem el nexe perquè el text quede més elegant, amb la qual cosa els participants podran veure exactament quina puntuació tenen. Bé, seguim. Aquí tenim una figura, una il·lustració, però li falta informació d'acord amb les normes APA, que són les que estem seguint en este treball, com comentava. El que farem en este cas és posar un comentari a l'autor per indicar-li que falten elements i que els ha de completar. D'altra banda, si és una imatge d'elaboració pròpia, no cal indicar-ho perquè ja es considera que tot allò que no està citat és d'elaboració pròpia. Aprofito per comentar-vos que aquests comentaris sempre s'envien a l'autor en un primer esborrany de correcció abans de l'entrega del text, perquè li dona temps de revisar-los, fer els canvis que calgui i després poder-li entregar la versió definitiva de la correcció. Aquí tornarem a posar la minúscula. No. Bé, seguim. Llegim en veu alta. Cada setmana hi haurà un esdeveniment especial més, l'esdeveniment final, més l'esdeveniment final, d'acord. Aquí, perquè no crea confusió, posarem a banda de, així es llegeix més fàcilment, no? Cada setmana hi haurà un esdeveniment especial a banda de l'esdeveniment final. Durant el primer nivell rebran la visita d'un àrbitre on explicarà les seves vivències, aspectes vinculats amb el respecte cap als àrbitres, i realitzarà una prova. Els tres primers classificats rebran una carta màgica. Aquí tornem a veure que falten punts. Especialment aquí al final, el posarem ja. Què tenim aquí? Primer de tot tenim un verb, rebran, sense subjecte. Llavors no sabem qui és, qui rebrà la visita d'un àrbitre.
Per context, entenem què són els participants, però hi podria haver confusions, per tant, és molt més clar sempre seguir l'ordre natural de les frases i posar-hi tots els elements. Per tant, posarem el subjecte, els participants. Si això no ho tinguéssim clar, que es refereix exactament als participants, posaríem un comentari, com hem fet abans, per consultar-ho amb l'autor del text. Els participants rebran la visita d'un àrbitre on explicarà les seves vivències. Aquí és l'àrbitre. Què ens explicarà? Les seves vivències, aspectes vinculats amb el respecte cap als àrbitres i realitzarà una prova. Aquí tenim, d'una banda, explicarà. Explicarà dues coses, vivències i aspectes vinculats amb el respecte. I de l'altra tenim el verb realitzarà. Per tant, explicarà vivències i aspectes i realitzarà una prova. Això que vol dir que esta conjunció i aquí no està ben ubicada. Seria molt més natural tindre-la aquí. Explicarà les seves vivències i aspectes vinculats amb el respecte cap als àrbitres, coma, i farà una prova. Este és un error, és un canvi d'estil molt comú en textos acadèmics i de tot tipus, i és l'ús de verbs com realitzar, quan en català és molt més natural fer servir el verb fer, per exemple. Per tant, no diríem realitzar una prova, sinó fer una prova. Els tres primers classificats rebran una carta màgica. A la segona setmana rebran la visita d'un jugador lesionat de llarga durada i com treballa per tornar a jugar. A més, hauran de buscar cartolines situades... Ui, aquí també tenim una frase molt llarga i això ens indica que va un punt. A la segona setmana, esta preposició no cal, podem dir directament la segona setmana, rebran la visita d'un jugador. Bé, aquí ara veiem que tenim un rebran aquí i un altre aquí. Per evitar repetir tota l'estona el mateix verb, podem buscar un sinònim. Per exemple, en esta frase encaixaria obtindran. Els tres primers classificats obtindran una carta màgica. La segona setmana rebran la visita d'un jugador lesionat de llarga durada i com treballa per tornar a jugar. Bé, rebran la visita i... Sembla que falta un verb, no? Esta frase no queda fluida. Com la podem millorar? Rebran la visita d'un jugador que els explicarà com treballa per tornar a jugar. Jugar és un altre dels verbs que es repeteix molt al llarg del text, jugar, jugador, per tant, també podríem millorar una miqueta més l'estil de la frase i fer una proposta a l'autor. Per exemple, podríem posar un comentari com treballa per... Volaríem, suggeriment. Per tornar al terreny de joc. O accelerar la seva recuperació. Sí, aquí tindríem dues propostes. Per si és un canvi una mica més important, per tant, a vegades en comptes de decidir fer un canvi brusc, podem consultar-ho si li sembla bé, llavors ho canviaríem. Seguim. A més, hauran de buscar cartolines situades per tot el complex on apareguin exemples d'esforç. Hi haurà un total de 5 cartolines, podent-se intercanviar cada cartolina per cartes màgiques. Aquí també tenim un embolí, però comencem pel principi. A més, coma, hauran de buscar cartolines... Si us hi fixeu, tenim cartolines on apareguin exemples d'esforç, però entremig de cartolines. I esta explicació tenim un altre element molt llarg, situades per tot el complex que ho partix i fa que sigui difícil d'entendre esta frase. Com la podem millorar? Canviarem una miqueta l'ordre dels elements. A més, hauran de buscar per tot el complex... Hauran de buscar per tot el complex... Cartolines on apareguin exemples d'esforç. Cartolines en les quals apareguin, podem posar. En les quals apareguin exemples d'esforç, hi haurà un total de 5. Aquí clarament falta un punt, és una pausa molt més forta. I tenim la repetició
de cartolines. Hi haurà un total de 5 cartolines. Les acabem d'esmentar, per tant, podem aprofitar un pronom per substituir la paraula cartolines i no repetir-la. No sempre cal buscar sinònims, sinó que a vegades els pronoms, que per això els tenim en català, ens ajuden a evitar repetir elements que acabem d'esmentar. N'hi haurà un total de 5, perquè ja sabem que fa referència a cartolines. Poden ser intercanviar cada cartolina per cartes màgiques? Aquí tenim un error gramatical molt comú i és l'ús del gerundi de posterioritat, quan l'acció del segon verb passa després de la del primer verb. El gerundi és incorrecte. És un error que de veritat apareix en tot tipus de textos. Com podem corregir aquesta frase perquè s'entengui millor i a més sigui correcta? Doncs bé, primer de tot tenim dues idees. Hi haurà un total de 5 cartolines i la segona idea és que es podran intercanviar per cartes màgiques. Simplement fent servir la conjunció i canviant una miqueta la frase, n'hi haurà un total de 5 i cada cartolina es podrà intercanviar per cartes màgiques. Ara sí, s'entén i és correcta. Què hem aconseguit en la correcció d'aquest petit fragment que acabem de veure? Hem corregit qüestions ortotipogràfiques com la cursiva, errors de puntuació, hi ha molts errors en què es fa servir la coma quan realment cal un punt, una pausa més forta, tenim també aquí errors ortogràfics, hem millorat l'estil del text canviant una miqueta els nexes, com veiem aquí amb la qual cosa, a banda de, hem eliminat ambigüitats, hem ajudat a que el text s'entengui una miqueta millor quan falta un element, com per exemple un subjecte, hem corregit errors gramaticals, hem evitat també la repetició de paraules amb l'ús de sinònims, en aquest cas un verb sinònim, i amb l'ús de pronoms, com hem vist aquí. Hem canviat l'ordre de les frases perquè s'entenguin també millor i perquè siguin correctes gramaticalment. Quin és el resultat després d'una correcció ortotipogràfica i d'estil? Un text molt més llegible, fluid i entenedor. I ara que hem vist aquest fragment de la part més pràctica, passem a la conclusió. Bé, corregim també un fragment de les conclusions. Llegim en veu alta. Molt bé, continuem. Un cop finalitzada la part de recerca i pràctica del treball, la part de recerca i la part pràctica posarem del treball, en aquest apartat es desenvoluparan les conclusions extretes a partir dels objectius marcats individualment, aportacions i limitacions que he tingut durant el treball i una reflexió i valoració als aprenentatges del grau i la futura professió. Aquí tenim també un paràgraf molt llarg amb diferents frases que haurem de partir, però comencem pel principi. Aquí posarem un comentari, perquè això ho haurem de revisar. Si després de rellegir-ho no ho entenem, li preguntarem a l'autor què volia dir exactament per poder-ho expressar de la millor manera possible. Què més? Es desenvoluparan les conclusions, aportacions i limitacions. Com que és una frase molt llarga, afegirem un nexe, les conclusions extretes a partir dels objectius marcats individualment, així com les aportacions al treball, s'entén, i limitacions que he tingut durant el treball, això ho podríem canviar per, i els obstacles que han sorgit. Com deia, és una frase molt llarga i aquí tenim una idea completament diferent, no? I una reflexió i valoració dels aprenentatges del grau i la futura professió. Aquí no podem continuar fent servir el mateix verb. Es desenvoluparan conclusions, aportacions, obstacles, una reflexió, una valoració. Aquí el verb més normal amb reflexió seria fer una reflexió o fer una valoració. Llavors, què farem? Afegirem un verb i un connector per poder posar un punt i indicar que és una frase diferent. Este connector ens ajuda a enllaçar les idees. D'altra banda, es farà una reflexió i valoració
dels aprenentatges no alts, dels aprenentatges del grau, per ser més precisos, no són aprenentatges del grau, sinó dels aprenentatges adquirits en el grau, i la futura professió. Aquí entenc que refereix al futur de la professió, però per si de cas ho consultarem també amb un comentari. Ara sí, passem al 6.1, a les conclusions en si, i llegim en veu alta. A l'apartat de conclusions recordarem els objectius i les hipòtesis que apareixen en el punt 1 del treball i realitzarem una valoració. El primer objectiu que es buscava en aquest treball. Aquí tenim una frase que queda com solta, no? Si continuem llegint, dissenyar i aplicar una experiència gamificada centrada en valors, pareix que esta frase, el primer objectiu que es buscava en el treball, va unida a la següent, no? El primer objectiu era dissenyar i aplicar una experiència gamificada. Per tant, això vol dir que necessitem un paràgraf a banda, perquè els paràgrafs diferents tenen idees principals diferents. Per tant, esta frase la baixarem i la unirem amb l'altra. Ara sí, centrem-nos en la primera frase. A l'apartat de conclusions recordarem els objectius i les hipòtesis. Bé, aquí tenim un dels errors més comuns en treballs acadèmics i que afecten tot el text, i és com parlem. En primera persona del singular, en primera persona del plural, de manera impersonal. Aquí tenim el plural, per exemple. A l'apartat de conclusions recordarem, nosaltres recordarem. Però aquí dalt teníem una impersonal, es desenvoluparan. Per tant, hem de ser coherents. Molts autors posen en un lloc impersonal, en altres, primera persona del plural, després primera persona del singular, faré tal cosa. Llavors és important que unifiquem el treball i això realment afecta moltíssims verbs, implica molts canvis al llarg del text. En aquest cas ho canviarem a impersonal i serem coherents amb la forma d'aquí. A l'apartat de conclusions es farà un recordatori. Tenim també impersonal, dels objectius i les hipòtesis que apareixen en el punt 1 del treball i realitzarem una valoració. Aquí, com comentàvem abans, tornem a tindre el verb realitzar, que és preferible evitar-lo, i fer-ne servir un de més comú, fer una valoració. Per tant, el substituirem. Però, a més, també farem servir un nexe i evitarem l'ús de la conjunció i. Això donarà més fluïdesa al text. Com quedarà això? Ara fem una modificació i ho llegim en veu alta. Molt bé. A l'apartat de conclusions es farà un recordatori dels objectius i les hipòtesis que apareixen en el punt 1 del treball i, tot seguit, se'n farà una valoració. Aquí tenim l'ús d'un nexe, d'altra banda el canvi de realitzar per fer i l'ús d'un pronom, perquè falta, es farà una valoració. Una valoració de què? Per això tenim els pronoms. Es farà una valoració dels objectius i les hipòtesis, però no cal repetir-ho, sinó que fem servir el pronom. Seguim una miqueta més amb les conclusions. El primer objectiu que es buscava, aquí no porta accent, aquí tampoc, perquè no és del verb ser. El primer objectiu que es buscava en aquest treball, punt, dissenyar i aplicar una experiència gamificada. Això hauria d'anar junt. Per tant, posarem un verb. Era dissenyar i aplicar una experiència gamificada centrada en valors en un equipo benjamí de futbol. Bé, dissenyar i aplicar, tenim dos verbs, una experiència en un equip. El que passa aquí, que és una mica confús, és que cada verb fa referència a una part de la frase, per tant no estan en la ubicació correcta. Aquí hauríem de treure aplicar, perquè queda en l'ordre natural de la frase, que seria dissenyar una experiència gamificada, centrada en valors,
I ara sí, podem posar el verb aplicar. I aplicar-la a un equip benjamí de futbol. Heu vist el canvi? La frase d'abans quedava una mica estranya i costava d'entendre. En canvi, ara, cada verb està just al costat de l'element a què fa referència i, per tant, és molt més fàcil d'entendre. Dissenyar una experiència i aplicar-la a un equip benjamí de futbol. Continuem. Com indica la nota d'aquest objectius, aquí hi ha un error de concordança, de sens singular, d'aquest objectiu. Com indica la nota d'aquest objectiu en el seu punt, aquí es fa servir un possessiu quan realment no cal. És un dels casos d'abús de possessiu, no? Ho reformularem perquè quede una mica més natural. El punt corresponent d'aquest treball, a causa del Covid-19, no s'ha pogut portar a terme completament, però sí la part del disseny. D'una banda tenim del Covid-19, és femení, recordeu, de la Covid-19, i s'escriu en majúscules guionet 19. A causa de la Covid-19 no s'ha pogut portar a terme completament. Què no s'ha pogut portar a terme? L'objectiu. Ho especificarem perquè quede més clar. L'objectiu no s'ha pogut portar a terme completament, però sí la part del disseny. Aquí seria condicional, per tant, perquè sigui un sí afirmatiu, el posarem amb accent i canviarem el nexe també. Perquè el però és el connector per excel·lència, no? Sempre repetim este connector adversatiu, així que podem anar variant una mica i sobretot aquí queda millor, per exemple, tret de la part del disseny o llevat de la part del disseny. Com queda la frase, finalment? Com indica la nota d'aquest objectiu al punt corresponent d'aquest treball, a causa de la Covid-19, l'objectiu no s'ha pogut portar a terme completament, tret de la part del disseny. Després de la realització de la recerca teòrica i d'analitzar els resultats de l'entrevista, és important tenir els instruments clars per poder realitzar un bon disseny, vist el marc teòric, i donar importància a la part de la narrativa, tal i com explica Julian Ross als resultats de la seva entrevista, l'alumne ha de tenir desig que comenci el projecte. Aquí, una vegada més, tenim un paràgraf molt llarg amb idees diferents que pertanyen a frases diferents i que, per tant, haurem de partir. Comencem pel principi. Després de la realització de la recerca teòrica i d'analitzar els resultats, aquí tenim d'una banda un nom, un substantiu, i de l'altra un verb. Com que formen part de la mateixa frase i són dos elements que van lligats, ho hauríem d'unificar, hauríem de fer servir el mateix tipus de paraula, no? Així que farem servir el verb, que és preferible sempre a la nominalització en aquests casos. Per tant, després de no realitzar, sinó dur a terme, com comentàvem, després de dur a terme la recerca teòrica i d'analitzar els resultats de l'entrevista, és, porta accent, diacrític, és important tenir els instruments clars per poder realitzar, és important tenir clars, ho posarem junt, que seria l'ordre lògic, és important tenir clars els instruments per poder realitzar un bon disseny, una vegada més, ho podem canviar per un sinònim, per poder crear un bon disseny, vist el marc teòric. Aquí tenim un incís. Està entre comes, però realment requereix una pausa una mica més forta. Per això el posarem entre guions llargs. És important tenir clars els instruments per poder crear un bon disseny, vist el marc teòric, i donar importància a la part de la narrativa, tal com explica Julian Ross els resultats de la seva entrevista a l'alumne. Aquí és on hem de partir. Sí o sí, aquí tenim dues frases diferents. D'altra banda, tal i com no és una expressió correcta, la forma correcta és tal com. Per tant, posarem punt tal com explica Julian Ross els resultats de la seva entrevista. L'alumne ha de tenir desig que comenci el projecte. Això d'aquí és ambigu, per tant ho haurem de revisar o consultar-ho amb l'autor del text.
perquè pot voler dir ha de desitjar que comenci el projecte o ha de tenir un desig que comenci el projecte, que serien coses diferents, per tant, ho podríem consultar amb l'explicació corresponent. Què hem aconseguit al fragment de conclusions que acabem de corregir? D'una banda, unificar els temps verbals, ho han passat a impersonal. També hem afegit connectors de diferents tipus perquè el text quede més ben lligat. Tenim així com, d'altra banda, tot seguit, tret de, per posar-ne alguns exemples. Hem reformulat algunes oracions que no quedaven ben integrades, que no sonaven naturals. Hem posat comentaris per indicar que hi ha fragments ambigus o dubtes. Hem corregit la terminologia per la forma correcta, normativa. I sobretot hem reformulat frases, hem reordenat paraules, verbs, hem buscat sinònims perquè les frases fossin més entenedores i fluides. Doncs bé, fins aquí la correcció en directe d'uns fragments d'un TFG real. Però abans d'acabar el vídeo, m'agradaria parlar d'un parell de preguntes freqüents que es fan en relació amb la correcció. Com s'entrega un text corregit? Bé, s'entreguen sempre dos versions. Una versió amb les marques de canvis, perquè l'autor pugui veure tots els canvis que ha fet el corrector i pot acceptar-los o no acceptar-los, pot dir, no, amb això no estic d'acord, això no vull que ho fem així per tal cosa. I també els comentaris, perquè pugui respondre si hi ha comentaris importants que afecten el text, perquè els pugui respondre abans de l'entrega final. I d'altra banda s'entrega un altre document, però en este cas net, que seria el document final, sense totes aquestes marques i ja corregit, preparat per publicar. La segona pregunta és, què inclou una correcció d'un TFG, no? La correcció que acabem de fer ara és una correcció ortotipogràfica i d'estil. Què vol dir això? Que no només se corregeixen errors, com ara errors d'ortografia, de gramàtica, de puntuació, sinó que a més s'intenta millorar l'estil del text, s'intenta que soni millor, com comentàvem, no? Que sigui més fàcil d'entendre i que tingui una redacció molt més neta i més fluida. A banda de revisar el text, també podem donar un cop de mà amb altres aspectes, com per exemple la revisió de la bibliografia del final, la creació de l'índex automàtic, la traducció de l'abstract a l'anglès... Realment, cada cas és un món i sempre intentem adaptar-nos al que necessita cada persona. Així que si tens qualsevol dubte o pregunta o si necessites la correcció d'un TFG, d'un TFM o d'una tesi doctoral, no dubtes a escriure'ns. Al requadre de la descripció trobaràs la nostra adreça electrònica. Si t'ha agradat el vídeo, deixa'm un m'agrada i no t'oblides de subscriure't al canal.